Penso que és una profunda injustícia el tracte, per exemple, que els mitjans dispensen a la gent gran. És un col·lectiu cada vegada més invisible. Per què? Perquè no té presència als mitjans, ni en els informatius, ni en la ficció, ni en l'entreteniment. Per què? Perquè no és això que en diríem mercantilment o publicitàriament el segment de població més cobejat pels anunciants. Per què? Perquè no són els que consumeixen més i, per tant, avui s'ha de sortir jove, molt guapo, tot ha de ser light, tot ha de ser una moda determinada, una bellesa, uns cànons de bellesa molt prefixats, i això és el que funciona, això és el que es consumeix. Qui vol veure una cara arrugada, una persona que encara que tingui molta experiència, molt de coneixement, doncs no sigui agradable de veure com ho pot ser els cànons de bellesa que ens hem autoimposat. I per tant aquesta invisibilitat de la gent gran penso que és una gran injustícia i els mitjans de comunicació hauríem també de fer-nos-ho mirar.